Nosotros somos Altaguardia, la primera empresa de alarmas de seguridad sharing donde el cliente puede escoger el periodo de tiempo por el cual necesita el servicio y pagar solamente por el tiempo que use, sea por vacaciones, viaje de trabajo o una remodelación. Nosotros somos pues la solución perfecta. Funcionamos muy sencillo, el cliente hace una reserva a través de nuestra web, nosotros vamos e instalamos un sistema de seguridad como este, que ya viene todo preconfigurado y preconectado y no necesita ninguna hora de instalación, protegemos su casa durante el tiempo indicado y al final de la reserva recogemos los equipos y ya está, somos amigos hasta la próxima reserva. Ese es Altaguardia y así es como trabajamos. Bueno, BigGrow es una aplicación multiplataforma que permite que los estudiantes de la ESO y bachillerato mejoren el rendimiento de las matemáticas. ¿Cómo lo hacemos? Pues combinamos diferentes algoritmos de inteligencia artificial con la teoría de las inteligencias múltiples de Garner, de forma que les recomendamos el contenido en formato vídeo que más se adapta a su tipo de inteligencia. Y segundo, podemos responder cualquier duda matemática, automática y muy rápidamente. Y tercero, fomentamos el trabajo colaborativo entre todos los estudiantes, ya que cuando coinciden utilizando la aplicación y estudiando la misma temática, se abren diferentes posibilidades de estudiar en equipo. BodyPlug és una peça de vestir dissenyada pel tractament de la plagiocefàlia postural o moldejament craneal del bebè als primers 6-9 mesos de vida. Disposa d'una doble esquena amb una costura al mig que forma dos cubículs on posarem la nostra peça en cunya feta d'espuma sanitària que faria que una vegada tancat el body el bebè pogués dormir amb un lateral o amb un altre segons col·loquem la peça dintre del body, de manera que el seu cap s'apoya en diferents costats. Health Code mescla l'anàlisi dels gens, concretament l'ARN, i la intel·ligència artificial per tal d'optimitzar el rendiment, la nutrició i la salut de les persones. Aleshores, el que fem nosaltres és oferir resultats en real time. Analitzem els 22.000 gens que tenim al genoma, mirem l'expressió que tenen per tal de després, posteriorment, mitjançant la intel·ligència artificial, oferir un dashboard dinàmic per tal de tenir tota la informació del nostre genoma. Actualment contem amb el suport d'institucions com l'Hospital Sant Pau, la UPC i el Mobile World Capital perquè estem immersos dins del programa d'acceleració de Collider. També contem amb el suport i cartes d'interès del CAR de Sant Cugat, del DIR, de Manatec i d'altres institucions també molt importants i rellevants dins del sector de salut. JG Future és un projecte que es basa en fer peces de roba que s'adapten a la temperatura adequada pel teu cos i per tant fem moda termoreguladora pel canvi climàtic. Aquest projecte neix davant de la universal i necessària consciència immediata que hem de fer davant del canvi climàtic. Nosaltres en el sector tèxtil hem respost amb una tecnologia de canvi de fase, que són unes microcàpsules termoreguladores que s'implantaran a les nostres peces de roba, que canvien de fase segons si fa més fred o fa més calor. En el cas que faci més calor, es transformen en un estat líquid i transmeten la fredor al teu cos, i en el cas que faci fred, es transformen en un estat sòlid i no deixen passar aquest excés de fred. També hem dissenyat una col·lecció que és atemporal, per tant respondrà a diferents moments de l'any i a diferents necessitats, i no necessitarem tantes peces de roba perquè no haurem d'anar amb tantes capes i així aportem una reducció al consum tèxtil. Produirem amb fibres sostenibles com el cotó orgànic i no fibres polimèriques com els plàstics que són contaminants pel planeta. ¿Alguna vez has intentado adquirir a tu mascota a través de internet? ¿Te parece seguro? ¿Te parece fácil? Jumpets es una plataforma de compra, venta y adopción para el mundo de los animales, para las mascotas. Con Jumpets podrás adquirir tu mascota de forma segura y fácil. Ofrecemos seguridad en el proceso de compra y adopción de los animales. Verificamos todos los datos de nuestros usuarios y de los criadores y protectoras de la página y ofrecemos transparencia en cuanto a la salud de los animales. Ofrecemos nuestro servicio a través de una web muy intuitiva con diseño actual, donde podrás buscar tu próximo animal mediante sus características en el motor de búsqueda de la web y podrás encontrar artículos y servicios relacionados con el mundo animal. Opositatus es un software as a service que democratiza las oposiciones tanto para opositores como para las empresas del sector, incorporando procesos de machine learning y big data. A los opositores les permitimos en un par de clics conocer a las oposiciones que pueden optar realmente y a partir de ahí conocer las mejores empresas para prepararse esta oposición que ellos quieren. A través de una herramienta de email marketing atraemos a los leads, que son los opositores, y los convertimos en clientes de estas empresas que trabajan con nosotros. Además, les ofrecemos a través de nuestro CRM a las empresas una gestión más eficiente de sus usuarios. ProfLab és una plataforma d'orientació vocacional que ajuda als joves estudiants preuniversitaris a escollir una millor
carrera o grau professional. Serveix com una eina de seguiment per a les escoles d'educació secundària i també és una plataforma publicitària per a universitats i centres de formació. Creiem que la felicitat té molt a veure amb trobar la verdadera vocació i el nostre somni és que tu puguis trobar-te. Proyecto U es una idea empresarial que consiste en la creación y distribución de equipos médicos que recrearán el ambiente intrauterino para poder favorecer a aquellos bebés prematuros. Lo que tenemos en mente es recrear el medio intrauterino y poder crear un líquido amniótico sintético y a su vez poder crear también la maquinaria idónea que pueda sustentar este líquido y poder ayudar en conjunto a estos bebés. Actualment, les empreses de transport tenen problemes per trobar clients i els clients problemes per trobar empreses de transport que siguin de qualitat o que siguin de bon preu ràpidament. Com ho solucionem? Amb un comparador. Pots filtrar tant per preu com per qualitat tots els pressupostos que necessitis pel teu transport. I tot gratuïtament.